Avui és un concert de la Festa Major, la Festa de Tardor, de la banda sinfònica Ciutat de les Roses. I lo fem cada any, és una banda sinfònica que el repertori que fem, fem tota la música perquè l'agradi la gent. Sarsueles, pasdobles, música catalana, música de pel·lícules. Concert aquí a Sant Feliu ara, en aquest moment, fent només dos a l'any. Tindríem que fer algun concert més pel poble perquè aquí, ja, com veieu, això està ple. Aquí no n'hi ha massa tradició de bandes. Quan parlem de bandes, la gent pensa en cornetes i tambors. Això és una altra cosa, eh? Això és una altra cosa. Ja sabeu que des de Tarragona en avall, València i Tarragona, n'hi ha molt bones bandes. I aquí també tenim algunes bones, la banda municipal de Barcelona i la nostra, que per mi que són les millors que n'hi ha, eh?